El 10 de juliol de 1941 neix a Barcelona la Montse Grases, la segona filla del Manel i la Manolita. Els nou germans viuen des de petits la fe cristiana dels pares. Els diumenges, després de missa, acostumen a visitar un hospital de nens i, més endavant, la Montse dona catequesi en un suburbi de la ciutat. És una noia de caràcter fort i viu i de vegades s'enfada amb els seus germans, però també sap demanar perdó i perdonar. La família passa els estius a Seva, on la Montse té una bona colla d'amics amb qui fa excursions, obres de teatre, sardanes i tot tipus d'esports. Als 14 anys comença a anar per Llar, un centre de l'Opus Dei on l'ajuden a ser millor i on fa grans amigues. L'estudi no és el seu fort, però al Llar descobreix la seva importància i cada vegada s'esforça més. Als 16 anys participa d'un curs de recés que la remou especialment. Després de parlar amb els pares, escriu a Sant Josep Maria demanant l'admissió a l'Opus Dei. Està feliç. Fa temps, però, que nota un estrany dolor a la cama i a l'estiu de 1958 rep el diagnòstic sarcoma d'Ewing, un càncer d'os incurable. Amb 17 anys, la Montse accepta amb serenitat la voluntat de Déu. Està decidida a abraçar la creu i convertir el dolor en amor. Els últims mesos de vida els passa al llit, amb forts dolors, però sense perdre el bon humor. Rep moltes visites i procura apropar tothom a Déu. La vida de la Montse s'apaga amb un somriure el 26 de març de 1959, Dijous Sant. Són molts els qui tenen la convicció d'haver conegut una noia santa i li demanen ajuda. El 26 d'abril de 2016, el Papa Francesc declara la heroïcitat de les seves virtuts i la proclama venerable. Tots estem cridats a fer coses grans. I tu? A què esperes?